Jo no sóc racista, però els moros que venen de fora aquí i només fan mal fora del país. Perquè per cada fill que té un immigrant cobren 1.000 euros, vale? Tinc un amic que coneix un senyor que va anar a un banc d'aliments i no li van voler donar menjar. En canvi, detrás d'ell anava una moreta i li van donar un munt de menjar. I són uns machistes, home. Tu trobes que han d'obligar les dones a portar lo macador este aquí al cap? I ells ho diuen, que venen aquí a destruir Espanya perquè volen reconquistar l'Àndalus. S'ha de parar a compte, perquè venen aquí en manada i qui sap si algun dia algun d'estos li pegue per fer un atemptat terrorista. Jo no tinc per què viure en esta temor. Jo ja ho sé què passarà ara, que me direu nazi només perquè penso diferent a vosaltres. I que quede clar que no sóc racista. Jo sóc ordenat, vull dir, si existeixen els països és per algo.